Què tal? Bona tarda i benvinguts de nou a Barça TV. Andrés Iniesta se li han acabat avui les vacances. El de Fuentealbilla ha tornat al Camp Nou per passar les pertinents revisions mèdiques. Doncs, com diem, els jugadors han tingut dia de descans, però n'hi ha alguns que han tingut compromisos comercials. Ha estat el cas de Dani Alves, d'Adriano Correia i també són 11 jugadors del primer equip i 17 jugadors del filial que fan aquesta gira per Àsia. A falta de jugadors en el Barça B, doncs el tècnic Luis Enrique ha decidit retardar una mica l'inici d'aquesta pretemporada i, per tant, començarà a la segona setmana d'agost. A més d'aquest, per la seva banda, Guardiola ha garantit la presència de l'argentí per al partit de diumenge, que recordem es jugarà al Niu d'Ocell, l'estadi dels Jocs Olímpics. Guardiola també li han preguntat sobre els possibles fitxatges que farà el Futbol Club Barcelona abans del 30 d'agost. Ahir els homes de Marc Carmona van fer les pertinents revisions mèdiques i avui ja han començat els entrenaments per preparar aquesta nova temporada. Ho deixem aquí, tornem amb més informació a les 2 al Barça Notícies amb la Laura Aparicio. Fins ara mateix.